En el món del dret hi ha una dita que adverteix que per saber l'abast d'una llei cal mirar quantes en deroga i com les deroga. La seva proposta inclou afegitons, modificacions i derogacions que en cap cas fan honor al títol. No contempla mesures urgents ni en matèria d'habitatge ni en matèria d'urbanisme. De fet, sospitem que la presentació d'aquest projecte de llei a debat és una mera conseqüència d'aquest govern que pul·lula sense pressupostos. Així s'entreveu, de fet, a la mateixa exposició de motius. Es dediquen a estudiar, analitzar i recosir el contingut tècnic d'uns textos legals formulant un reguitzell de modificacions que no resolen els problemes d'habitatge que pateix el país ni faciliten el dret d'emancipació i d'arrelament dels nostres joves. La dinàmica que seguia fins ara al país era comprar un pis petit per, a mesura que la família creixia i les condicions laborals i retributives milloraven, vendre'l i adquirir-ne un de més confortable i adient a les noves necessitats. Avui en dia els joves no tenen capacitat econòmica per liquidar l'import que se'ls exigeix d'entrada, ni prou solvència per poder signar una hipoteca bancària. Per si això no fos prou trist, l'Administració Tributària ja ha anunciat que a partir del 2026 intensificarà controls sobre les quantitats que els progenitors puguin aportar pel pagament de la hipoteca dels seus fills, aportacions que hauran de tributar com una donació. No fos cas que aquest govern perdés pistonada a l'hora d'escanyar un xic més als contribuents catalans. Parlen d'emergència habitacional i proposen modificacions de llei per, pretesament, aprovar mesures urgents en matèria d'habitatge i en acabat no permeten ni que els pares ajudin el jovent a comprar la seva primera llar. Quin cinisme, no? Avui els nostres joves ja no poden comprar, en el millor dels casos, poden llogar. Bé, podrien llogar si el parc d'habitatge no estigués tensionat i col·lapsat per culpa dels partits polítics que han convertit Catalunya en una ONG. La inseguretat jurídica, la pressió normativa i la criminalització exercida sobre els propietaris, la impunitat amb la que proliferen i s'eternitzen les ocupacions il·legals, l'intervencionisme en el preu del lloguer han desincentivat que els titulars dels immobles lloguin, reduint així l'oferta de pisos i frenant en sec les rehabilitacions integrals d'edificis degradats dels barris vells. Vostès són els responsables d'imposar requeriments tècnics inflexibles en matèria d'habitabilitat, de l'obligatorietat de reservar vora un 30% dels habitatges per a protecció oficial, de delimitar els imports dels lloguers. Primer atempten contra la viabilitat econòmica de les promocions i després es planyen que no hi ha habitatge, que no se'n construeix? En comptes d'enganyar la gent amb conceptes com llicència bàsica en projecte bàsic i termini de concessió d'un mes, com si no calgués una segona llicència amb la presentació del projecte executiu, el que haurien de fer és centrar-se en corregir i revertir la situació crítica que viuen constructors, gremis professionals i empreses del sector de la construcció, tant en l'àmbit de l'obra pública com en el de la promoció privada. Perquè realment és d'ells de qui depèn la construcció de nous habitatges al país i són ells que generen milers de llocs de treball contribuint al teixit empresarial del país. El sector sobreviu atrapat en un marc normatiu i administratiu tan dens i complex que sovint es veu abocat a la inacció o al desistiment. Amb les modificacions i derogacions que preveuen no aporten ni qualitat ni seguretat, es limiten a garantir més burocràcia i més sobrecostos. Prorrogaran, per tant, la situació actual, concursos deserts, renúncies contractuals i el risc imminent de tancament de petites i mitjanes constructores. Un país que no actualitza els contractes públics, que no adapta els mecanismes de revisió de preus, condemna les empreses a entrar en fallida. És evident que calen normatives urbanístiques, ambientals, de seguretat, d'eficiència energètica, però no poden mutar intermitentment, no poden aparèixer exigències noves cada any ni aplicar-se desigualment segons el municipi. Aquests canvis normatius constants generen costos afegits impossibles de preveure i anticipar-se és essencial
per a qualsevol empresa. Si una empresa no pot preveure el cost real d'una operació, no invertirà. Si exigeixen puntualitat absoluta sota penalització en l'execució d'obra pública, però en acabat no paguen la factura quan toca, com volen que hi hagi candidats a les licitacions. Poden triar títols esperançadors, però la realitat és que amb les seves polítiques estan desincentivant el lloguer de pisos, la promoció d'habitatge i la inversió immobiliària, just el contrari del que pretenien.